per Mallorca, un futur d'ample camí. M'emociona, a 80 i pico d'anys, t'aguantes com a persona i t'abraces els teus companys, perquè saps que no estàs sol i que no hi haurà fronteres, i crec veure en l'Oriol Junqueras. Compromesos amb força i amb dignitat i sortiran preses i presos per la seva llibertat, perquè a força de vida